Eivissa, un incendi a un aparcament interior d'un edifici de Vila ha obligat a desallotjar els 60 veïns de la finca. El foc ha calcinat per complet 3 cotxes i 2 motos. Un dels veïns ha resultat ferit lleu en caure-li damunt un peu, un tros d'enderroc i ha estat atès per una ambulància del 061. El foc s'ha aclarat passades les 6:30 del matí. Una hora més tard, els bombers l'han donat per controlat. Durant tot el dematí s'han realitzat inspeccions als diferents habitatges per garantir que no estaven malmesos i permetre als veïnats que poguessin tornar a casa seva. És el segon incendi a un aparcament que registra Eivissa en menys d'una setmana. Jo tinc 2 nenes petites, hem sortit descalces, volant, a l'escala, he començat a cridar als veïns, els hi he picat la porta, el meu home s'ha quedat un moment, jo he sortit, ja us ho dic, volant, perquè me feia molta por que explotés l'edifici. I m'hem anat descalces a casa dels meus pares, que viuen a 2 manzanas d'aquí. Había humo en la escalera y ya hemos bajado corriendo, así en pijama y todo, y claro, nos hemos encontrado que aquí se estaba cayendo, se estaban quemando los coches y salían chispas y todo. Hemos salido corriendo como hemos podido del portal. Como escuchaba mucho ruido, me asomé en el balcón y he visto humo. Y empecé a gritar como loca diciendo hay fuego, y desperté a mis vecinos de enfrente y ya empezamos a salir todos.